Com sabeu tots, nosaltres som un distribuïdor que té molta història en el producte local i durant l'estiu complementam el producte local amb 670 referències de producte internacional perquè els nostres visitants puguin, a més de gaudir del producte local, també trobar les referències que poden trobar a casa seva. Per nosaltres és una campanya molt important de l'any. Tenim una previsió de ventes de 10,8 milions d'euros amb un increment sobre l'any passat d'un 17%, esperam créixer. Tenim 670 referències a tota la tenda. Tenim gama internacional, quasi totes les tendes, però aquí, a la zona turística, hi ha molta més gama. Venimos como cada año trayendo vinos en representación de las uvas más características y representativas de los distintos países. Traemos champán franceses, prosecos italianos, pinot grillo, merlot de Francia, etc. Tenemos un histórico ya con muchos de los productos que traemos, aunque cada año aportamos nuevas referencias. Tenemos ya productos consolidados que año tras año van ganando cuota en mercado y van teniendo mucho éxito. Nosotros ya de fa molts d'anys col·laboram amb Eroski en el sector d'importació internacional i nosaltres som una empresa multimarca i multiproducte, portant tant el que és producte làctic com producte carni, productes alemans sobretot. Ells els accepten molt bé i estan molt predisposats a la incorporació d'aquests nous articles. Segurament si anéssim a una tenda de centre de Mallorca no hi ha 670 referències, sinó millor en tenim 200. Hi ha games molt importants que són les begudes i eres xampanys, guilletes, cereals. Hi ha games que ells mateixos repeteixen molt la compra. I és molt important, durant un mes tenim aquesta campanya a totes les tendes de zona turística fins al 14 de juliol.